i va dir que ni tan sols servia per fer d'actor. Era el menys preu més profund. Aquest és el seu costum. Aquí és el seu lloc. No allà! Autorealització! Quina paraula abominable! Vostè ha d'invertir temps en ell. Quan li exposa la seva lògica, vostè l'ha d'escoltar. Hem anat al teatre. Això era una raó decisiva. Com que el nostre germà ha odiat el teatre i com que els nostres pares han odiat el teatre. A mi em necessita. Depèn de mi. De tu no, però a tu t'estima. A mi? A tu t'estima, a tu l'odio. La incomprensió és l'únic que em lliga a les meves germanes. Jo pago el sou màxim i ella només fa desgavell. Perquè tu sempre m'has paralitzat, tu m'has encadenat. I tu perdut, espatllat. Esperem, Primi, què dirà el doctor Prega? No aniré mai més a cap doctor. No visitaré mai més cap doctor. Sóc l'únic estaigo que no està incapacitat. Això sí que us hauria de fer rumiar. Gaudeixo de la llibertat del foll. Donar un sentit a la vida. I si en tenim ganes, actuem Shakespeare, etcètera. I després vosaltres diem, bona nit. I el llum s'apaga automàticament.